Ai, senyor. Ai, jo. Ai, senyor. A mi m'agradava molt. Ai, senyor. Tan bé com Déu li ha fet. Ja ho deia la meva àvia Dolores. Bon dia i bona hora, i bona mort quan sigui l'hora, el pobre. Pols som i en pols ens tenim que convertir. És que tinc unes ganes de plorar. Plora, reina, plora, que et farà bé, et farà bé, et farà bé. Ai, pobret, és que ara patia molt, Un vol cel i que el cel sigui. Una copeta, mira bé, una copeta. Vosaltres Vosaltres voleu? Una miqueta. Bueno, no, una miqueta ens anirà bé, no? Estic al cor tan encoixit, tan encoixit. El voleu veure? Ai, no vull plorar. Ara m'arrependrà, no m'arrependrà. És que prefereixo que no. Ha quedat molt bé. Sembla que doncs, sí, jo l'he vist i està molt bé. Conxa, per la teva pena. Ai, gràcies, gràcies. Semblava com quan tenia cabell i tot. Ai, pobret. Ai, sí, Déu Bueno, noies, per la seva vida, per la vida que ha portat, tan bona. Ai, sí. Vinga, Pobrissó sí, ell. per ell, per Sí, ell. això per ell, Conxa, brindem per ell, pobret, sí, tan bon noi. Quina pena, ens ha abandonat, ens ha deixat. Ara ens gaudirem i us donarem una altra copeta. Per brindar, a mi ja va molt veure. Pren una galateta, pren una galateta. T'anirà bé, perquè... Sí, i ell també, quan bevia, tenia molt mal caràcter, també mirava, que mirava. Ai, sabeu què? Sabeu què? A la Mercè mirava, Li agradava molt de ballar. Sí, que no solament mira, bevem, sinó que tocava. Mirava, què? Mireu, què? Què? Qui ho havia? Havia de dir, aquesta mantelina que porta Sergio, que des tu... Ho te la va regalar ella, No ho sé, perquè jo, Anna, ja... Una altra història. Perquè de calés ben remenava de calés, Ben remenava, de calés. Els ha deixat ben arreglats, Ah, sí? Els nanos, els nanos, la dona i la dona. També. Que no tinc més gust. Sí, per què? Per què? Allò que dèieu? Sí. Allò de remenar. Ara, sí. Vale. No, és que aneu a treure amb aigua clara. Vols dir?